veure com es dobleguen els mitjons. Marie Kondo diu que no es poden doblegar fent una bola. I és veritat que jo els tenia així al principi de la depuració, després els vaig tornar a posar com una bola i realment es fan molt malbé els mitjons embolicats així com una bola, perquè la goma es fa malbé. Això és veritat, ja ho he pogut comprovar. Per tant, vaig a doblegar-los tal com ella diu. Es posen una sobre de l'altra, a veure, posen una sobre de l'altra, es dobleguen sense que la punta arribi al final, que li falti una miqueta i es tornen a doblegar. I ja està. Així és com es posen. I es posen en vertical. Tota la roba en vertical. Llavors, anem a veure aquest. Així. Ja està. Aquí tinc els mitjons curts. Dintre de la subcategoria, que són els mitjons i les calcetes, que és la roba interior, els mitjons també tenen subcategories, perquè no és el mateix un mitjó curt que un mitjó més llarg, un mitjó per portar amb sabatilles. Per tant, jo tinc aquests mitjons que són els curts, jo no tinc mitjó llarg, no en porto mai, i ara faré una altra capseta amb els que són de mitjó per portar amb sabatilla. Aquests són més curts, però es despleguen per la meitat i una altra vegada per la meitat. Es posen així, es doblega la punta fins la meitat i una altra vegada a la meitat. I es posen verticals. També els posaré per colors, perquè és molt més fàcil veure'ls. Doncs ja està. Aquí tinc els curtets. Veieu? Finalment els he doblegat i els he posat en vertical fent un rotllet, que és com de l'altra manera també és possible, fent-los com jo us havia ensenyat, fent-los en 3 i així, però he vist que encara en caben millor si ho faig amb un rotllet, com diu la Marie Kondo. O sigui que aquí tenim tot. I ara pensaré on el guardo. Doncs mira, el guardaré en aquest armari. Posaré davant les calces. Els mitjons i els altres mitjons.